Fa poc més d'un any es va aprovar la llei de creació del Consell Nacional de la Cultura i de les Arts al Parlament de Catalunya. Naixia així un organisme pioner a l'estat espanyol que té la missió de desenvolupar el model de gestió cultural i d'ajudes a la creació artística amb independència del govern i de qualsevol força política, seguint l'exemple dels Arts Councils anglosaxons. Amb tot, el Consell va començar a caminar el gener passat, quan van ser elegits i van prendre possessió els 11 membres, i quan al març es van aprovar els estatuts i es va nomenar com a president l'escriptor Xavier Brudassala. A partir de llavors, en una seu provisional, van començar a treballar. Acabem de començar amb uns mitjans que són gairebé, diríem, minúsculs en relació a les tasques que li encomana la llei. I és per això que vaig demanar, en comptes de 100 dies, 300 dies, i que estem invertint una part important de les nostres energies en dotar el Conca, negociant amb la Conselleria, doncs dels instruments necessaris per poder desenvolupar les seves tasques. El Consell Nacional de la Cultura i de les Arts està compost per 11 membres, 8 consellers que tenen una dedicació parcial i el president i 2 vicepresidents que tenen dedicació exclusiva. Tots ells són professionals de reconegut prestigi dins de les diferents disciplines de la cultura i han estat nomenats pel Parlament de Catalunya a proposta del president de la Generalitat. Les decisions es prenen de manera col·legiada en els plenaris. Prèviament, però, es treballen en les comissions. Se n'han creat 11, que integren els camps propis de la cultura, la ciència, la tecnologia i les humanitats de manera transversal. Una d'elles és la d'arts visuals, que ha arrencat amb força amb un tema sobre la taula: elaborar un informe preceptiu sobre el projecte de llei del cinema. El que estem fent, doncs, és parlar, doncs, amb els diferents sectors, els productors de cinema, els exhibidors i els distribuïdors. Parlarem també amb l'Ignasi Guardans perquè ens doni la seva visió, doncs, més internacional i de digital i de tot aquest tema. I hem parlat amb el conseller i amb el senyor Lladó i amb el Voltes. En fi, el que fem és una mica donar forma a aquesta quantitat de veus, no? I intentar dir també, doncs, la nostra, perquè tothom més o menys arribi a una cordial entesa. Una altra de les comissions més actives és la de finançament, ja que s'entén que és la base per assegurar la supervivència d'un sistema cultural de qualitat. La cultura és molt important, però la cultura sense finançació és inexistent. I aleshores volem fer diverses coses. Una, entendre l'estat actual avui a Catalunya de finançament, entendre com estem en temes com llei de mecenatge, entendre què és el que passa també a la resta de l'estat i veure clarament models de finançament i d'ajut a la cultura que s'estan estrenant o almenys s'estan sent molt creatiu amb altres escenaris fora. Precisament una de les missions que la llei ha encarregat al Consell és la convocatòria de les ajudes públiques a la creació. Per aquest any s'han mantingut els mateixos criteris que fins ara, però una de les primeres tasques serà establir un nou marc per concedir les subvencions. Volem fer una anàlisi de quina és la situació real dels sectors de la creació, especialment, doncs, de les arts visuals i de les arts escèniques. No és senzill, però ja hem començat a treballar i crec, doncs, que ja es comencen a perfilar alguns camins, doncs, que permeten pensar en aquest possible millorament de l'atorgament dels ajuts. Pel president del Consell Nacional de la Cultura i de les Arts, les línies d'actuació passen per establir mecanismes objectius a l'hora de concedir les ajudes. Al mateix temps, Brudassala creu que no s'ha de caure en un excessiu proteccionisme de la cultura. Nosaltres creiem que la cultura ha de ser un territori, la cultura, la creació, ha de ser un territori, diguem-ne, adobat i amb un bon sistema de regadiu, però no un lloc que estigui amb hivernacles de l'administració. En aquests primers mesos d'activitat, el Consell està volcat a analitzar la situació actual de la cultura a Catalunya abans d'impulsar cap acció. Només hi ha una excepció, els Premis Nacionals de Cultura, que fins ara concedia el Departament de Cultura i que a partir d'aquest any passen en mans del Consell. Els preparatius estan en marxa i ja hi ha una graella de possibles premiats. Aquesta edició comptarà amb alguns canvis, com el nombre de membres del jurat o la cerimònia. El que també hem canviat una mica és el format de la cerimònia
i al cap i a la fi de tota la parafernàlia que comporta l'atorgament o el lliurament dels premis, que aquest any es farà a Lleida, i més que una cerimònia de lliurament, el que volem també és convertir el dia del lliurament dels premis en una gran festa de la cultura, que aquest any serà no només a la ciutat de Lleida, sinó a les capitals de les ciutats de la vegueria de Lleida, del Pla de Lleida. De moment, el Consell Nacional de la Cultura i de les Arts, per no endarrerir processos i, per tant, perjudicar el sector, ha aconsellat al Departament de Cultura que tiri endavant les iniciatives engegades abans de la seva creació, sense esperar la seva conformitat. Entre d'altres, hi figuren el Pla Integral del Circ i el de la Dansa.